que ha permès a la Central de Comunicacions d'Incendis Forestals de la Conselleria de Medi Ambient seguir l'evolució de les flames d'aquest incendi al Coll de Silla a Pollença. És una de les 9 càmeres de vigilància que es tenen a les Balears i que són de gran ajuda per a aquesta central situada a Palma. Ha estat una nit llarga al Centre de Comunicacions d'Incendis Forestals. Des que varen rebre a les 8:45 de la nit l'avís de l'inici del foc, han treballat coordinats amb el Centre d'Operacions Mòbil, ubicat molt a prop de l'inici del sinistre. Sí, l'incendi va començar aquí en el Coll de Silla. El foc en principi ha estat conduït per el vent, que ha bufat tota la nit, amb ràfegues de fins a 80 km/h, amb vent sostingut d'uns 30 km/h, més o manco. El que passa és que s'ha estès en aquesta direcció i aquí hi ha dos turons i ha pujat per les pendents de dos turons. Per això té aquest dibuix tan allargat. Però no només el vent ha estat el canal conductor de les flames, també la topografia ha participat a l'extensió de l'incendi. La topografia canalitza el viento. Tu puedes tener un viento general en una dirección, pero la topografía cambiártelo o hacerlo sinuoso, ¿no? La topografía, tú cuando tienes la vegetación que se quema aguas abajo, por efecto convectivo, el calor prepara la vegetación que está por encima, que todavía no ha ardido. Por lo tanto, favorece la propagación en pendiente de ese fuego. A més, el principal combustible del foc ha estat el càrritx. El càrritx és una planta piròfita i propagar el foc fàcilment, amb facilitat. El vent erràtic d'ahir vespre va provocar que, en un principi, no se sabés concretament cap a on podia avançar el foc. El vent empenyia l'incendi cap al port, en qualsevol cas. De tota manera, aquí s'acaba la vegetació forestal, o sigui, no hagués pogut baixar més d'aquí. El problema ha estat en la sèrie de cases que n'hi ha aquí baix, que són, ha estat un poc les... I aquí, en aquesta zona, que ha estat un poc el moment més de susto, no?, de que s'arrimés a les cases. Encara que no pogués avançar per aquesta zona, sí que ha estat qualificat com el major incendi i el més perillós del 2017. I per xerrar de tots aquests...